Els projectes JClick sovint incorporen a la mediateca arxius de so. Aquest tipus d'arxiu són essencials per a alguns projectes i és molt important que la qualitat d'aquests arxius sigui adequada. Els projectes JClick sovint incorporen a la mediateca arxius de so. Aquest tipus d'arxiu són essencials per a alguns projectes i és molt important que la qualitat d'aquests arxius sigui adequada.